L'atleta banyolina Esther Guerrero està protagonitzant un inici de 2024 immillorable, tan sols una setmana després d'haver establert un nou rècord d'Espanya en la distància de 1.000 metres en Antequera. La corredora del New Balance va imposar-se aquest cap de setmana a la prova de 800 metres del Campionat de Catalunya en pista coberta a Sabadell. I no només això, sinó que l'atleta de Banyoles també va esmicolar el rècord del campionat que tenia Victòria Sauleda des del 16 de febrer del 2014. Com a part de la seva preparació, Guerrero va competir en aquesta distància que tantes alegries li havia donat abans de passar-se als 1.500 metres on corre actualment. Sobre la pista coberta de Sabadell, la banyolina del New Balance no va tenir rival i va aconseguir el quart títol català del seu palmarès, aturant el cronòmetre en els 2 minuts, 5 segons i 35 centèsimes. El registre rebaixen més de 2 segons el de Victòria Sauleda, que era de 2 minuts, 7 segons i 97 centèsimes. Guerrero va deixar la segona classificada, Marta Mitjans, del Playas de Castellón, a més de 6 segons, mentre que el podi el va completar Irina López, del Fagbac Valls, arribant a més de 10 segons de la banyolina. Més enllà de Guerrero, al Campionat de Catalunya hi van prendre part més atletes del Pla de l'Estany. Marina Guerrero, de l'Avinent Manresa, va ser segona per darrere de Marta Mitjans als 1.500 metres i va acabar tercera als 3.000 metres. En aquesta darrera prova, Irene Batlle, que també defensa els colors de l'Avinent Manresa, va ser cinquena. La cornellenca Nayara Stanga, que competeix per l'Atlético San Sebastián, va imposar-se amb comoditat al triple salt amb un millor intent de 12,82 metres, superant els 12,48 metres del de Romeva del Futbol Club Barcelona.